Els Amnea van tocar el passat 30 de novembre a la Sala de Vaqueria de Tarragona per presentar les cançons de la seva maqueta Anada d'Olla. Roman Bonet, qui dona veu al grup, i la resta de músics van saber connectar molt bé amb el públic assistent. Teniu amics? Teniu amics? Tu, Anna, tens amics? Sí? Els seus amics mengen? Són una mica friquis, eh? Hi ha algun metge a la sala? Part del doctor Mas? No el para? Hola, papa. Saluda, papa. Bueno, una cançó dedicada als amics que acaben per no ser tan amics. Vale? L'equip d'Estoc de So va ser-hi per tal de poder-vos oferir aquestes imatges. És de veritat, no és una fotocòpia. Tu vols un tiquet? Bueno, doncs encarrega't que vingui la gent cap aquí davant i que té el tiquet. Vaig cap endavant. Senyor Gregori Onaya, a tu. Tu no tens carisma. Saps el Gregori? Sí o què? Jo no us he vist avançar, Va, si en aquesta cançó us fas avançar, te'l dono. Vale? Tio, tens 2 minuts i mig, és una versió, col·lega.